una superfície de 550 hectàrees, el paratge de Parpalló-Borrell és un espai de calma i verdor al costat d'un nucli urbà turístic com Gandia, a la comarca de la Safor. Este paratge és contigu al paratge natural municipal del Surar, de Pinet i Llutxent. La zona està localitzada al massís del Montúber, que és la millor representació de la geomorfologia càrstica de la Comunitat Valenciana. Ens trobem a l'entrada de la Cova Parpalló, l'enclavament més emblemàtic del paratge natural municipal de Parpalló-Borrell, a Gandia. Es tracta d'un dels jaciments de paleolític superior més importants del món. Un espai de peregrinatge espiritual, segons alguns historiadors, amb una gran extensió de muntanya amb ecosistema mediterrani. Es tracta d'una excursió obligatòria tant per amants de l'art com de la natura. El valor, sobretot, del paratge municipal és el seu bon estat de conservació. Tenim un territori molt poblat, així en la costa, no oblidem que la mar està a escassos 8 quilòmetres, una zona turística, però molt proper tenim una zona, com una espècie d'illa natural, un santuari de tranquil·litat i de pau, en un medi ambient molt ben conservat. Un medi ambient que suporta moltes espècies vegetals i animals, i també, sobretot, importància per ser punt important de recàrrega dels aqüífers. També és important perquè el paratge se diu Parpalló-Borrell, perquè, entre altres coses, està el barranc de Borrell. El barranc de Borrell és la continuació del barranc de Beniopa, que després desemboca en el Grau de Gandia, on està el port de Gandia. És molt important conservar aquest espai, perquè de la seva conservació depèn el règim d'avingudes que pugui haver en el futur. L'espai va ser declarat paratge natural municipal en abril de 2004. Es tracta d'una figura legal aplicable a la Comunitat Valenciana, que defineix una àrea natural que, pel seu interès en l'àmbit local, mereix ser objecte de protecció. Bé, un paratge natural municipal és un espai que pot pertenèixer a un o més d'un municipi que tinguin especials valors mediambientals, culturals, etc. El que es pretén des d'un espai natural és la utilització sostenible d'aquest espai i per la seva desenvolupament del municipi o dels espais i per a ús de la gent. La declaració d'un paratge natural municipal correspon al govern valencià, però la gestió recau sobre els ajuntaments promotors, en aquest cas, el de Gandia. La declaració de paratge natural municipal correspon al Consell de la Generalitat Valenciana. Si bé, a diferència d'altres figures com pugui ser el Parc Natural o la Reserva Natural, la competència per a la iniciativa per a la seva declaració correspon als municipis. També una diferència respecte d'aquestes altres figures que he anomenat és que la gestió del paratge natural municipal també és competència pròpia del municipi. La declaració d'aquest nivell de protecció implica que en el paratge sols es permetran els usos i les activitats que siguen compatibles amb els recursos i valors que en motiven la declaració i que es concreten en el pla especial corresponent.
La normativa per part de la Conselleria, recentment revisada i aprovada, contempla que des de la Conselleria es prestarà suport tècnic als municipis en l'elaboració de tota la documentació prèvia a l'aprovació dels paratges naturals municipals. En quant a competència, diríem, de Diputació, les Diputacions podran col·laborar en la reglamentació de tots els usos posteriors a aquesta aprovació de Parc Natural Municipal. Tota esta normativa permet mantindre i preservar un espai d'alt valor ecològic i històric, com és el paratge de Parpalló Borrell, en el que conflueixen àmplies panoràmiques entre mar i muntanya, un dels jaciments arqueològics més importants de la comunitat i una sèrie d'instal·lacions educacionals al centre d'interpretació per entendre, aprendre i gaudir dels valors del paratge. Pujant al mirador de la Penya Negra es pot obtindre una bona panoràmica de tot el paisatge, amb grans conques visuals de muntanya i bosc. Els relleus de Parpalló Borrell són calcaris, aspecte que influeix moltíssim en la presència d'aqüífers en el mateix. L'efecte de l'acidificació de l'aigua de pluja sobre la roca calcària aconsegueix que a poc les esquerdes es facin més grans i es formen cavitats, coves, galeries i estructures subterrànies que coneixem com aqüífers. Al paratge trobem un gran nombre de barrancs que discorren adornant el paisatge i modelant els relleus. Els barrancs són cursos naturals que només transporten aigua en fenòmens d'intenses pluges, principalment a la tardor, però pot ser també en qualsevol altra època de l'any si es generen pluges torrencials. La importància de la presència dels aqüífers resideix en que són magatzems naturals d'aigua d'on s'abastixen les poblacions, com és el cas de Gandia. El paratge està molt ben senyalitzat i les rutes n'hi ha de molts nivells. Jo el que sempre recomano és quan aneu al centre d'interpretació plantegeu el temps que disposeu i el tipus de persona que és, perquè no és el mateix anar en xiquets, que n'hi ha rutes circulars que se fan en 2 hores, o rutes més complexes com és pujar al Mont d'Úber o anar per la Drova fins a Barx, que són més llargues. Tenim una desena de rutes aproximadament i anem completant-les. El punt normal d'eixida, el punt més aconsellable d'eixida és el centre d'interpretació, on se pot aparcar, hi ha un pàrquing i se pot fer una ruta circular i n'hi ha de tots els nivells. Caminant, hem arribat fins al cim de la Penya Negra, un enclavament privilegiat, no només per la bona visió que ens regala de tot el paratge, sinó també perquè podem perdre la nostra vista dins la mar. La vegetació del paratge és variada, fruit tant dels usos i aprofitaments que l'home ha realitzat del medi natural com de la fisiografia, edafologia i condicions climàtiques que hi ha a la zona. Predomina el matoll mediterrani, corresponent a la primera etapa de substitució dels boscos originals de carrasca. El matoll dens i d'almenys 2 metres d'altura està compost per coscoll, llentiscle, margalló i diverses espècies aromàtiques. La regeneració després del foc i el sol de pedra calcària també condicionen l'ecosistema de Parpalló Borrell. Les nostres muntanyes han patit molts incendis,
però tenim uns rocles de vegetació de carrascar, que és el bosc que correspon a les nostres muntanyes, que està en procés de regeneració. Són uns espais molt importants perquè són bastant escassos en el nostre territori i en el paratge disfrutem d'alguns rocles en els que el carrascar s'està recuperant a poc. Específicament, en quant a espècies de flora, cal destacar la presència del pinastre. El pinastre és un pi diferent al pi blanc, que és el pi habitual, és un pinastre molt més gran, molt més llustrós, un color molt verd fosc, unes fulles molt més grans, unes pinyes bastant gegants, si les comparem amb les que tenim habitualment, i té la peculiaritat que no pot créixer on hi ha presència de calç en el sòl. Però clar, passa que sí, estem rodejats de roca calcària que té calç. Per què viuen així aquestes espècies com el pinastre? Entra en joc l'alta precipitació relativa que tenim en aquesta zona de la Safor i concretament del Mondúber. Com així plou més, diguem que el sòl està com si diguérem llevat, a banda que tenim un substrat més arenós que en altres zones, i tenim com una illa botànica on creixen aquests exemplars de pinastre. El paratge també destaca per la presència de fauna interessant, com és el gat salvatge, la geneta o el porc senglar. A més, es poden trobar grans rapaços, com l'àguila reial, i el brúfol, que aniuen en els tallats i les zones escarpades del paratge. Al paratge trobem un gran nombre de barrancs que adornen el paisatge i cincellen els relleus. La part del Borrell és la zona amb major nombre de barrancs, entre els quals es troba el barranc de la Gota, el barranc tancat i el major de tots, que rep l'aigua dels altres, el barranc de Borrell, el qual arriba fins al casc urbà de Gandia i desemboca a la mar, on es coneix com a barranc de Sant Nicolau o de Beniopa. L'excursió del paratge natural de Gandia no només destaca per la vida que avui alberga en ell, sinó també per la que va albergar. L'interès que té bàsicament el paratge natural Parpalló Borrell és la seva ubicació i la seva proximitat a una entitat turística com és Gandia. Estem a 10 minuts d'una ciutat amb molta potència turística i això és un complement ideal per a la gent que ve a gaudir del sol i la platja. També estem equidistants entre els dos nuclis urbans grans que són València i Castelló, doncs és molt còmode vindre i passar el dia en un entorn que és, com vegeu, pràcticament completament termomediterrani. Estem orientats, la immensa majoria del paratge, al sud, és càlid, i inclou el que és el bien d'interès cultural, que és la cova del Parpalló, que és el que fa d'aquest paratge un emblema. La cova del Parpalló està catalogada com a bé d'interès cultural i des de l'any 2008 està en procés de revisió per la UNESCO per a ser declarada Patrimoni Mundial de la Humanitat. Està a uns 400 metres sobre el nivell de la mar, a la vessant sud del Mondúber. En ella s'ha trobat el major conjunt d'art moble prehistòric d'Europa. La seva cronologia comprèn tot el Paleolític superior. El composen més de 6.000 plaquetes de pedra calcària, amb representacions simbòliques i d'animals. Perquè la cova verdaderament posem-la a l'altura d'Altamira, perquè dins del seu art està a l'altura o més d'Altamira. No té aquestes pintures, però sí té el que es diu l'arte mueble, que és les plaquetes pintades, que treure una cova 6.000 plaquetes pintades, no n'hi ha ninguna cova en el món que vagi a tret aquesta quantitat de plaquetes gravades i pintades. La cova de Parpalló destaca no només per la seva quantitat d'obres, sinó també
perquè constituís un recorregut en l'historiografia de l'art durant 15.000 anys. Que durant aquesta cronologia absoluta i relativa de tot el paleolític se veuen aquestes plaquetes una evolució de tècnica i també estilística del gravat que ells realitzaven en aquestes plaquetes. Utilitzaven diferents tipus de traçats, de gravats. Un traçat simple i compost són els dos que principalment utilitzaven en les plaquetes. I també apareix com algo excepcional la pintura en aquestes plaquetes. Pintura que està d'un color bàsic, que és el roig, és el que més empleaven ells, i el negre en menys quantitat, que el negre l'extraien del carbó, i el roig de l'òxid. Per a la tasca de divulgar i ajudar al visitant a interpretar aspectes ambientals i culturals del paratge, a 2011 es va crear el Centre d'Interpretació Parpalló Borrell. En les seues activitats i instal·lacions, excursionistes i visitants poden aprendre des dels orígens dels relleus, la influència de l'aigua com a modelatge del paisatge, l'evolució d'aquest des del paleolític fins a l'actualitat i la flora i la fauna que l'habita. I com a lliçó imprescindible i essencial, la protecció davant els incendis forestals i la conservació de la biodiversitat. El paratge, sobretot, contextualitzem mediambientalment el paratge, no? Quin és el seu clima, per què la importància de protegir un espai com este, les espècies vegetals que viuen en ells, les espècies animals també, i sobretot els impactes que sofreix i què poden fer les persones per evitar aquests impactes. Sobretot l'impacte que tenim així és el foc i gran part de l'exposició està dedicada un poc a explicar la dinàmica del foc i els problemes que tenim lligats al foc. Una sala molt especial que tenim dedicada així en el centre és la que s'ocupa de la cova del Parpalló. Així tenim rèpliques del que així s'ha trobat, de les plaquetes gravades de Parpalló. Tenim uns panells que expliquen un poc el context de la prehistòria de Parpalló i també tenim una representació virtual del paisatge del Paleolític. El paisatge en el Paleolític era totalment diferent a l'actual i tenim un joc de realitat virtual en el que el visitant se pot clavar dins del paratge, però viatjant 25.000 anys enrere en el passat. L'excursió per Parpalló Borrell podem fer-la pel nostre propi compte, bé en bicicleta o passejant. El paratge compta amb el benefici d'oferir també un sistema de guies que acompanyen els grups per les sendes fins a la cova, habilitada per entrar i endinsar-se en la història del Paleolític valencià. Hi ha dos públics que són complementaris. Un és el públic bàsicament l'escolar, que durant els dies de la setmana, des de dimecres a divendres, fan visites guiades i activitats dedicades als escolars, i l'altre és el públic excursionista familiar de cap de setmana, que tenim un registre de visites i és sorprenent la gent que ve de tota Espanya, inclús de tot el món. Hi ha gent que ha vingut de Bèlgica, per exemple, d'interès de visitar la cova del Parpalló, perquè nosaltres ho tenim molt assumit perquè la tenim al costat, però és un referent a nivell mundial en quant a l'art paleolític. Per acabar el recorregut, hem de recordar que un dels tresors de Gandia és la seva gastronomia. La seva fideuà és reconeguda internacionalment, però també es poden gaudir deliciosos arrossos secs i caldosos, coques, pimentons farcits o figatells, i no falten bona quantitat de restaurants per deixar al viatger triar pel seu instint.
anem a fer-vos un plat molt típic d'ací de Gandia, que és la fideuà de Gandia, i bueno, anem a començar a fer-la. En primer lloc, sofregirem el marisc. No el sofregirem molt perquè no es faci molt i no es seque molt i després ja veureu com el posarem per damunt. Sofregim una miqueta i el tornem a treure per a posar-lo per damunt després en la paella. Després posarem una miqueta de ceba. La ceba el que fa és deixar melosa a la paella, a la fideuà, perdó. Ara estic tallant el rap, que són els tropessons. Això és un peix car que es pot canviar per sèpia o calamar, per si a cas algú vol fer-lo en casa i com el rap és un peix, ja vos dic, prou car, però el que és la fideuà du rap, és el que t'he portat, no? Posem la tomaca, una culleradeta de pebre roig, ho sofregim tot una miqueta també, en cuidau de que el pebre roig no es creme. Com veieu és un plat prou senzill, un bon fondo, un bon caldo de peix. Acabant posem els fideus. Els fideus tenen que ser un fideu, el número 4, no el fideu eixe curvo gros, 100 grams de fideu per persona. El sofregix una miqueta també. I ja li añadim el caldo. El caldo, que ja vos ha dit que lo que depèn la fideuà, una bona fideuà, és d'un bon caldo. Entonces el caldo és preferible fer-lo de peix de roco, una miqueta de carranc, una miqueta de galera. Ara deixarem bullir a foc fort durant 8 minuts i després li baixarem el foc fins que es sequi una miqueta, no secant-ho del tot, perquè la fideuà deu de quedar una miqueta meloseta. Com la fideuà està quasi ja mig secant-se, ara és quan es posa el marisc, per a que no seque molt, com vos ha dit antes, i així el marisc queda al dent i en el sabor de la gambeta de la cigala i la carn queda sencereta. Ara hi baixarem el foc i ja esperarem a que s'acabe uns 4 o 5 minutets fins que estiga. Això és el plat típic de Gandia i el nostre plat per excel·lència. Bueno, així teniu la fideuà acabadeta i preparada per a menjar. Treu-li goig a la natura. Mantén net l'entorn. Utilitza els contenidors de fem si n'hi ha. Si no és així, recorda portar el fem fins al contenidor més pròxim. L'acampada lliure no està permesa. Es prega al màxim respecte a la flora i fauna. No introduïsques espècies noves. Porta els animals domèstics controlats. Recorda que el soroll també és contaminació. Es demana per això un comportament discret i silenciós. Atenció amb el foc. No fer foc ni llençar cigarrets encesos, ni encara que consideres que estiguen apagats. Utilitza sempre les carreteres, pistes i senders senyalitzats i autoritzats. No circular en vehicles de motor fora de les vies autoritzades. I recorda, els paratges naturals municipals són patrimoni de tots i per això hem de conservar-los i protegir-los per al goig de les generacions futures.